Imelda i, i continuen vestint bata blanca, però esta volta deixen els quiròfans i l'atenció primària per ocupar despatx i fer de gestores. Dos dones, les dos professionals de l'infermeria i les dos caminant cap al futur, amb noves missions des de la seva experiència. Totalment distinta a lo que ha fet Astara, no? però te planteges un poc pues, doncs, lo que vols, com vols acabar la teua carrera professional i tal, i per mi la veritat és que ha sigut un reto que me, que me donaren aquesta opció. L'atenció primària... Es un trato más directo con el paciente, tienes más autonomía, tienes un, una calidad. Es decir, a mí me gusta muchísimo lo que es el cuerpo a cuerpo con el paciente. De trayectorias impecables, las dos enfermeras saben el que es trabajar al peo del cano en diferentes centros y circunstancias, pero siempre a un motivo, estar al servei del paciente. totes les enfermeres hauríem de ser gestores un poc, eh, que és molt important gestionar lo que és la salut del malalt quan entra a l'hospitalització, quan s'en va a casa, des del centre d'especialitats, des del centre de primària i tot i el poc de temps en el càrrec, ja saben per on van a començar a treballar. No nos gustaría que el tema de la violència de gènere, tant a nivell de primària com especialitzada, se quedara solamente en repartir carteles. Nos gustaría crear un mecanisme de primària i especialitzada para que ese grupo de mujeres o ese grupo de población donde se siente amenazada pueda tener un referente y la enfermería juega ahí un papel muy importante. Les urgències són molt importants perquè és l'arribada la del malalt i si el malalt ahí quan entra ja se sent ben acollit i se sent protegit i se sent respectat com a persona i com a malalt, jo pense que a partir d'ahí ja s'en causa molt bé. Diuen que trobaran a faltar el cos a cos amb el pacient, però la vida professional els ha servit aquesta oportunitat i ara no volen desaprofitar-la.